Bon dia a tothom. Anirem per començar. Benvinguts al cicle de debats Catalunya Social, propostes des del tercer sector, que organitza la taula del tercer sector en col·laboració amb el diari Ara i amb l'Ateneu Barcelonès. Avui celebrem el debat número 18 d'aquest cicle, que pretén donar veu a les propostes de les entitats i avançar cap a una Catalunya més social. El tema d'avui és l'atenció en salut mental als infants i adolescents, noves propostes per afrontar un repte creixent. L'acte, els explico una mica com funcionarà, d'alguna manera consistirà a presentar les principals conclusions i propostes d'un informe que du aquest mateix nom que els anunciava i que tots vostès tenen, que se'ls ha donat a l'entrada. I la presentació del document anirà a càrrec d'Anna Sunyer, que és coordinadora de la Plataforma d'Infància de Catalunya, la PINCAT, i seguidament establirem un debat amb els tres expertes avui que ens acompanyen, que són Carme Grifoll, directora de la Fundació Nou Barris, representant a Fòrum Salut Mental, Marta Poll, que és directora de la Federació de Salut Mental de Catalunya, i Carme Calafat, directora de l'àrea d'Infància, Família i Gènere d'ABD, Associació Benestar i Desenvolupament, i que ve representant la FEDAIA, Federació d'Entitats d'Atenció i Educació en la Infància i l'Adolescència, i la Federació Catalana de Drogodependències. Un cop acabin les intervencions, obrirem un debat amb tots vostès per aprofundir i debatre al voltant de les reflexions que ens hauran fet les nostres convidades. Abans, però, i per començar, demanaria a Oriol Illa, que és president de la taula d'entitats del tercer sector, que pugi aquí a l'escenari i ens adreci unes breus paraules de benvinguda. Gràcies. Bon dia, gràcies Helena. Bon dia a tothom. En primer lloc vull agrair a l'Ateneu Barcelonès que ens hagi cedit l'espai. Com deia l'Helena, la 18a jornada d'aquests debats Catalunya Social. Ja en són molts, però cadascun d'ells és especial. És especial perquè tracta temes que es treballen des de l'àmbit de la intervenció social i un cop fem els debats de Catalunya Social veiem quina és la profunditat i l'abast dels temes que tractem. De vegades parlem de col·lectius i ho fem des d'una perspectiva molt general, però quan aprofundim, com avui, en el tema que tractem, que és un tema realment molt complex, veiem quina és la profunditat i la importància que té a l'hora de construir la societat. Agraeixo també el diari Ara, que ens fa l'acompanyament en aquests debats, la moderació, i ens ajuda també a fer d'altaveu de les conclusions a què s'arriben i del posicionament que té el tercer sector en l'àmbit en el que treballem. El debat d'avui és complex perquè, així com hi ha col·lectius que són fàcilment identificables o hi ha usuaris que podem identificar clarament, en el cas dels trastorns mentals hi ha hagut sempre, els últims anys, una discussió a l'hora d'elaborar la diagnosi i de saber o identificar quin és l'usuari en qüestió. I per tant, és complex perquè no és un tema que generi grans consensos. El 4,2% dels infants, el 4,2% d'entre 4 i 14 anys, tindrà probabilitat de patir un trastorn mental. I una altra dada important, el 6,2% dels infants ha visitat o ha tingut l'atenció d'un psicòleg l'últim any. Això és una xifra molt gran, atenent el tema que tractem i sobretot atenent la dificultat a l'hora d'elaborar els diagnòstics. No és fàcil, però és veritat que les entitats socials els últims anys han insistit molt en que no és possible un tractament adequat d'aquestes situacions si no hi ha un acompanyament social. I aquesta és una de les reivindicacions que planteja l'estudi que l'Anna us presentarà després, en el qual no només cal un treball molt coordinat i un treball en xarxa, sinó que sobretot el que cal és acompanyament i prevenció en l'atenció d'aquests usuaris. Us haig de dir que l'informe aquest ha estat elaborat per totes les entitats que formen part de la PINCAT els últims mesos i per tant és un treball fet sobre la base de molts professionals i de moltes entitats que coneixen i que treballen aquesta problemàtica des d'una perspectiva social. L'informe, una de les coses que em va semblar que era important que deia era que les transformacions socials, la forma en què vivim socialment, impacta sobre les persones, impacta sobre els infants i que per tant hi ha una relació de causa-efecte entre la societat i l'evolució de l'infant. Aquest és un punt important, sobretot perquè en atenció a la infància al nostre país
inverteix relativament poc comparat amb la Unió Europea, un 0,9% del PIB, quan la mitjana de la Unió Europea és el 2,2%. Els nostres infants acabaran sent, com és tòpic dir, el futur de la nostra societat. I la societat que ells pateixen és una societat sobre la que impacta i sobre la que acabarà configurant moltes de les seves circumstàncies personals i col·lectives. Per tant, una inversió alta en infància és una inversió alta en la cohesió i en la intervenció social de futur. A Catalunya hi ha avui 54 centres de salut mental infantil i juvenil que tenen 70.500 usuaris, el 5% dels quals són nens. D'aquests 70.500, el 80% se'ls prescriu un fàrmac i el 20% un psicofàrmac. Per tant, és un model molt vinculat o molt adreçat a l'atenció farmacològica i poc o menys del que voldríem a l'atenció social. És, per tant, un model poc psicosocial i massa centrat en una atenció que és estrictament ambulatòria i farmacològica, i per això avui en l'informe el que plantegem és poder enfortir i vincular molt més l'activitat que es fa des de les entitats socials en la tasca en aquest col·lectiu. Finalment, volia comentar-vos que, ho sabeu molt millor que jo, que el govern va aprovar ara fa poc el Pla de Salut Mental 2016-2020 amb una participació i una implicació de les entitats socials. Nosaltres les entitats, les federacions membres de la taula, vau avaluar molt positivament el Pla de Salut Mental i el que volem és que no sigui, com molts altres plans en el passat han estat paper mullat, que sigui una política efectiva, que es pugui complir i que, per tant, posi una mica més de relleu el que és un col·lectiu que insisteixo, és un col·lectiu difícilment identificable, que necessita i requereix d'inversió i que necessita i requereix de l'atenció dels professionals i de les entitats socials que avui esteu aquí. Res més, vull agrair a l'Helena, al diari, a tots vosaltres per ser aquí i sobretot a les entitats de la PINCAT que han fet possible aquest informe. Bon dia. Gràcies, Oriol. Doncs bé, entrem en matèria. A continuació pregaré que ens acompanyi l'Anna Sunyer, coordinadora de la Plataforma d'Infància de Catalunya, que ens presenti breument el contingut d'aquesta publicació, aquestes conclusions, i ens plantegi i avanci alguns interrogants i qüestions que posteriorment tractarem amb el debat amb les nostres convidades. Sisplau, Anna. Bé, bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Avui a la PINCAT presentem el dossier que hem anomenat l'Atenció en Salut Mental dels Infants i Adolescents, noves respostes per afrontar un repte creixent. Però abans de presentar-vos el dossier m'agradaria fer una presentació de la PINCAT. La Plataforma d'Infància de Catalunya, la PINCAT, sorgeix el 2011 impulsada per la Taula d'Entitats del Tercer Sector Social de Catalunya, com una iniciativa aglutinadora de les diferents entitats que treballen implicades per al col·lectiu de la infància al nostre territori. Neix amb el repte i finalitat de defensar els drets i els deures dels infants, així com vetllar pels seus interessos i per la representació en les polítiques i la societat des d'una comprensió transversal de les necessitats. Així, els objectius de la PINCAT són promocionar els drets dels infants a Catalunya, especialment els d'aquells en situació de desigualtat i vulnerabilitat, vetllar perquè els interessos de la infància siguin considerats en totes les polítiques i accions públiques, sensibilitzar tant a la societat com a les institucions públiques respecte a allò que té a veure amb la infància, mantenir una interlocució directa amb totes aquelles institucions en competències d'infància, així com amb d'altres entitats estatals i internacionals que treballen pels mateixos objectius, i propiciar polítiques per promoure la participació dels infants. Actualment, la PINCAT està conformada per un total de 21 organitzacions del tercer sector social compromeses amb la infància, de les quals alhora agrupen més de 900 entitats des de diferents àrees d'intervenció, com la salut, l'àmbit sociosanitari, el lleure, l'acció social, l'àmbit educatiu i formatiu i l'atenció a les famílies. El dossier que avui presentem ha estat elaborat a partir de les aportacions realitzades per les següents entitats:
la Federació d'Entitats d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, la FEDAIA, el Fòrum de Salut Mental, la Fundació Pere Tarrés, l'Hospital de Sant Joan de Déu, la Federació Catalana de Drogodependències, la Federació de Salut Mental de Catalunya, la Fundació Catalana de l'Esplai, la DINCAT Plena Inclusió. I finalment, com ha dit l'Oriol també, totes les entitats membres de la PINCAT, més enllà d'aquestes que tenen o el seu àmbit d'intervenció és més el tema de la salut mental en infància, doncs totes les entitats restants han participat i han fet aportacions des de la seva perspectiva d'especialització. El present dossier té per finalitat posar sobre la taula la situació actual de la salut mental infantojuvenil i els reptes als que s'ha de donar resposta. Però principalment aquest document té per objectiu aportar un coneixement suficient i les mesures recomanades per guiar en la millora i treball cap a un model de la xarxa de salut mental que sigui capaç de satisfer les demandes i necessitats de la infància i l'adolescència de manera adequada. Hi ha una part inicial en el dossier, que tots us l'han donat a l'entrada, en què el que es fa és el desplegament normatiu a Catalunya i que ara en aquesta presentació no ens hi aturarem, però perquè podeu consultar el dossier més àmpliament. Però sí que introduïm perquè és essencial fer aquest marc perquè partim del fet que la salut mental és un dret. És un dret que està reconegut en un gran nombre de textos normatius. La Convenció dels Drets de l'Infant, concretament en l'article 24, es reconeix el dret de l'infant a gaudir del més alt nivell de salut possible, d'equipaments de tractament de malalties i de restabliment de la salut. Així doncs, cal que s'asseguri que cap infant no sigui privat del seu dret a accedir a aquests serveis. Un altre aspecte que hem volgut descriure en el dossier és el context social i l'impacte que aquest té en la salut mental dels infants i adolescents i com es va configurant el perfil dels infants atesos. El benestar psicosocial dels infants i les seves famílies s'ha vist afectat com a conseqüència de diferents factors. Aquests factors han generat un canvi en la població atesa per la xarxa pública dels serveis de la salut mental. Per una banda, en l'àmbit social s'observen noves formes de relacionar-se socialment amb els iguals i els adults, modificacions en els models de referència, en les identificacions, l'accés al saber o les fonts de satisfacció. Aquestes variacions són introduïdes pels nous models de família, les transformacions en l'exercici de la parentalitat o l'actual concepte d'autoritat pel que respecta a l'àmbit familiar. Així mateix, a totes aquestes noves formes d'interacció hi afegim la incidència de les noves tecnologies, els avenços científics o la incertesa laboral provocada per la crisi econòmica. D'altra banda, un altre factor és en relació a l'àmbit educatiu. Observem com en molts casos l'èxit escolar es basa en l'assoliment dels objectius curriculars, que sovint no es correspon amb les ganes d'aprendre i la disponibilitat subjectiva de cada infant o adolescent. I en conseqüència esdevé la desmotivació, l'avorriment i la desorientació, que pot portar conductes addictives o a la pèrdua de perspectives de futur i de referents, o bé amb la manifestació de conductes disruptives a les que l'escola respon amb diferents mesures, però que quan la mesura és l'expulsió, a més, entra en joc el risc de desvinculació i d'exclusió social. En relació a l'àmbit familiar i en base a diversos estudis elaborats per les entitats membres de la PINCAT, ens revelen que sobretot i arran de la crisi econòmica, la família fa grans esforços per cobrir les necessitats bàsiques de l'infant i familiars, descuidant altres aspectes igualment importants per a aquest desenvolupament dels infants i que fan referència a la necessitat d'establir i o mantenir un vincle afectiu segur i de qualitat. La crisi econòmica és un altre factor important i ho hem pogut veure en un augment en la demanda en les consultes dels serveis públics de salut i salut mental. Aquest fet, sumat al fet que la inversió en polítiques socials destinades a afavorir el benestar de la infància i l'adolescència a Catalunya continua sent molt inferior a la mitjana europea, dona com a resultat una xarxa pública saturada i incapaç de donar resposta al global de les necessitats. Com a conseqüència de tots aquests factors, els professionals dels diferents serveis de salut mental per a infants i adolescents manifesten que hi ha un augment de demandes i motius de consulta per alteracions de conducta, gestos autolítics, fracàs escolar, conductes disruptives i que per la mateixa manera detecten un increment de patologies greus acompanyades de factors psicosocials
que incideixen i agreugen el quadre clínic i alhora fa més complexa la intervenció psicoterapèutica. Davant del context descrit, però, és important poder diferenciar aquelles patologies mentals, siguin considerades greus o no, que poden aparèixer en etapes primerenques del desenvolupament o durant l'adolescència, d'aquelles que responen a problemes reactius a situacions de canvi, a situacions socials o derivades del món educatiu. Diversos experts en la infància i l'adolescència ens adverteixen que s'ha de considerar molt que aquests comportaments o conductes poden ser reactives a la falta de referents actuals i el desemparament i soledat en què es poden trobar els infants i adolescents front als canvis actuals esmentats. Tanmateix, si bé existeix una dificultat en la concreció d'un perfil, sí que s'evidencien diverses tendències força preocupants en relació a la salut mental i el desenvolupament dels infants i adolescents, i en destacaríem les següents. Les patologies s'inicien cada cop de manera més prematura. Hi ha una categorització diagnòstica més diversa de trastorns, fet que representa un increment en el nombre d'infants i adolescents diagnosticats amb alguna problemàtica de salut mental. Hi ha un augment del malestar i l'angoixa en les famílies generat per les noves situacions de pobresa i la falta d'expectatives de futur que té una afectació en els infants. Hi ha un increment de les consultes per conductes autolítiques a menors. Així mateix, també es constata un increment significatiu en la demanda d'abordatge d'adolescents i preadolescents aïllats al domicili, d'adolescents que viuen molt connectats a les xarxes socials i als nous sistemes de comunicació, però que, paradoxalment, es troben aïllats socialment. Un altre dels apartats que trobareu al dossier és el de les dades. L'anomenem l'estat de la qüestió en xifres. Les xifres són importants, l'Oriol n'ha esmentat unes quantes, perquè d'una manera o altra van aterrant a nivell quantitatiu les dades que es van donant a nivell qualitatiu en el dossier. La informació que aporten ens permet concretar encara més el perfil que ja hem descrit. Dic que les dades són extretes de diferents fonts que el mateix dossier ja va indicant. I què ens diuen aquestes dades? Doncs ens revelen que al nostre territori un 4,2% dels infants d'entre 4 i 14 anys té probabilitats de patir una malaltia mental. Respecte a la prevalença, el 2015 el 4,3% dels infants i adolescents menors de 15 anys patia un trastorn de conducta, hiperactivitat o dèficit d'atenció, amb una tendència a una major incidència d'aquestes patologies en grups de més edat. Que el 6,2% dels infants de 0 a 14 anys han visitat a un professional de la psicologia en aquest darrer any. Que el 2015 es van atendre 70.521 infants en 54 TSMIG, això és un 5% dels infants i dels adolescents catalans, amb una proporció molt desigual entre nens i nenes. D'aquests, el 63% dels casos atesos van ser nens. Aquest mateix any, l'edat en què els infants acudeixen a la seva primera visita es va avançar als 10 anys. Hi ha una tendència a que aquest primer contacte sigui cada vegada més primerenc. En relació a l'atenció assistencial en el CESMIG, la mitjana és de 58 visites anuals per cada infant atès, presentant una tendència a la baixa en els últims anys. I en relació al tractament, podem dir que un 80% dels infants se'ls prescriu algun tipus de fàrmac i a un 20% algun tipus de psicofàrmac. En relació a la prevalència dels diagnòstics, en aquest mateix 2015 veiem que el 22,6% és diagnosticat en trastorn de dèficit d'atenció i hiperactivitat, un 9,4% amb un trastorn de l'espectre autista, un 6% en trastorn del comportament i un 2,3% amb trastorn de la conducta alimentària. En relació als serveis hospitalaris, hi ha hagut 1.844 altes en els 34 serveis hospitalaris i ens constata un increment del 27% en relació a l'any passat, a l'any anterior. Per acabar amb aquesta part de les xifres i dades i en relació al consum de drogues, dic que durant el 2014 són l'alcohol, el tabac i el cànnabis el que els adolescents d'entre 14 i 18 anys manifesten haver consumit. Fer notar que es manté l'edat d'inici del consum d'alcohol, que és als 13,8 anys, i d'embriaguesa, que és als 14,6 anys. Tot i així, no s'observa un augment en el consum d'aquests tres tipus de drogues, però sí en el consum de tranquil·litzants i hipnosedants, amb o sense recepta, amb més prevalència en les noies que en els nois.
Un altre apartat que hem vist que era necessari descriure en el dossier és el dels recursos i els serveis d'atenció a la salut infantojuvenil de Catalunya. Així, en el dossier es descriuen els serveis que actualment s'ofereixen a Catalunya per abordar la salut mental dels infants i adolescents, tant des de l'àmbit sanitari com social i educatiu. A banda d'aglutinar els diferents serveis, el que fem és facilitar el coneixement als professionals que atenen a l'infant en diversos recursos i serveis més enllà dels que són propis del seu àmbit de treball. És necessari fer notar que en el context de crisi s'ha produït una reducció pressupostària pel que fa a la salut mental i diversos dispositius contemplats a la cartera de serveis, que no estan implementats de manera igualitària a tot el territori, el que provoca una desigualtat territorial d'accés als serveis ja existents. El punt 6 del dossier vol descriure les dificultats actuals i els factors més rellevants que valorem que és on cal enfocar-nos. S'observa que la xarxa de salut mental a Catalunya afronta grans reptes si volem que l'abordatge de la salut mental es faci més eficaç i eficient, si volem que els nostres infants i adolescents siguin atesos en les seves necessitats. En aquest punt es fa una exposició dels factors més rellevants i de les dificultats que identifiquem. Entenem, doncs, que cal posar el focus d'atenció en els següents aspectes. L'impacte significatiu que les desigualtats socials tenen en els infants. Sabem que aquells infants que pertanyen a grups socials menys afavorits tenen 6 vegades més probabilitats de tenir problemes de salut mental que els infants pertanyents a grups socials més afavorits. L'impacte que la crisi econòmica ha tingut en la salut de les famílies i dels fills a càrrec. Hi ha una prevalença major de trastorns mentals de tipus emocional, a vegades derivats de l'estrès que es pateix a l'entorn familiar, de conducta o d'hiperactivitat. Les implicacions de patir un trastorn mental o problemàtica associada no es redueixen a l'estat de salut de l'infant, ja que aquest afecta a altres esferes del seu benestar i condiciona les seves capacitats i oportunitats. L'assistència primària de salut com a element clau en l'atenció en salut mental dels infants i adolescents. El pediatre esdevé un element de detecció alhora que de coordinació entre els serveis i la intervenció i seguiment terapèutics. L'existència d'una desconnexió entre la xarxa de salut i de serveis socials, així com una dificultat d'actuar de manera consensuada i coordinada entre els professionals. Les dificultats que els diversos centres i serveis educatius, socioeducatius o de lleure presenten a l'hora de treballar o fer front als problemes emocionals i conductuals. Això reflecteix una necessitat d'incrementar el treball en xarxa entre l'àmbit educatiu i de salut, fet que es troba contemplat en el Pla Integral d'Atenció a les Persones amb Trastorns Mentals i Addiccions i que s'està començant a desenvolupar. Però, sobretot, reflecteix una necessitat de compartir eines i estratègies comuns, així com de pensar en l'atenció específica que es pot proporcionar des dels centres educatius que s'ajusti a les necessitats dels infants. Aquest aspecte requereix de formació del professorat, però perquè tot això sigui possible. L'increment de situacions d'assetjament i en especial el ciberassetjament, que estan impactant de manera rellevant entre els infants i adolescents, amb conseqüències per la seva salut mental. Els canvis observats en el perfil d'infants i adolescents que acudeixen als serveis sanitaris per alguna problemàtica associada a la salut mental. Es detecta una tendència a que l'edat d'accés, com hem dit, és cada vegada més primerenca i també es detecta l'augment de diagnòstics greus, no tant per la patologia detectada, sinó per la complexitat dels factors que intervenen. En els infants més petits, els diagnòstics i la simptomatologia més predominants són la manca d'estimulació, els problemes d'aprenentatge, els problemes derivats de les dificultats d'atenció, que poden venir provocades per la manca de suport social i poden desembocar en una situació de risc social per l'infant. Així mateix, cada vegada es detecten més situacions de violència en els nuclis familiars. En els infants majors de 7 anys predominen els trastorns per dèficit d'atenció i hiperactivitat, les conductes desafiants, problemes en el consum de drogues i també problemes derivats de la desatenció. Resulta preocupant especialment l'increment de diagnòstics de TDAH, que obliga a qüestionar si s'està intervenint adequadament des dels serveis davant aquesta problemàtica. L'augment en la complexitat de les situacions familiars. Existeixen més problemes de salut mental a nivell familiar, així com també de pobresa social i socioeconòmica. S'observa una transformació molt significativa en els vincles familiars, la forma de vida, les perspectives de futur o els ideals. La falta de vinculació o vinculació sòlida als serveis de salut per part dels adolescents.
i la tendència a un increment de l'estrès entre adolescents i joves causat per les noves estructures familiars, ja que poden comportar que no se sentin segurs en el nucli familiar o que els hi manquin pautes, amb la conseqüent repercussió negativa. Es constata, doncs, la importància i la necessitat de treballar amb tot el nucli familiar i no pas amb l'infant o l'adolescent de manera individual. I per acabar, però no per això menys important, hem fet un apartat de recomanacions i propostes per abordar i anar avançant en aquest model d'atenció a la salut mental en els infants i adolescents, a partir de la situació descrita i analitzada en el dossier i a partir dels factors i dificultats detectades. Les recomanacions, com podeu veure, s'han estructurat en 5 eixos, si bé en el dossier es van concretant en accions específiques i podreu anar veient amb més detall. El primer eix que presentem és el de l'equitat territorial. Davant de la distribució territorial poc equitativa dels serveis, així com la infradotació en certes zones de Catalunya, és necessari acabar amb les desigualtats d'accés i d'atenció generades. Es recomana, doncs, una redefinició i mapeig del desplegament actual dels recursos de la xarxa, per tal d'acabar de desenvolupar la xarxa de salut mental infantojuvenil de manera distributiva i més adequada a les necessitats dels territoris i en base poblacional. El segon eix és el de la coordinació, treball en xarxa i xarxes de coneixement. La salut mental requereix un abordatge multidisciplinar i integral de totes les esferes que tenen infants i adolescents. Els serveis de salut, serveis socials i també els serveis educatius. Aquests que acabem d'esmentar haurien d'intervenir coordinadament per tal de donar una resposta adequada i per poder abordar la problemàtica amb tota la seva complexitat. En l'actualitat no s'està realitzant de manera eficaç. En aquest sentit, cal que hi hagi un lideratge perquè la interrelació i la cooperació es traslladi a la pràctica. El tercer eix fa referència a l'accessibilitat i necessitat de recursos d'acord amb l'etapa evolutiva i dels factors socials. La situació de la salut mental d'infants i adolescents actual no només indica que urgeix una replanificació i desplegament de la xarxa d'acord amb els criteris territorials, sinó també que es requereix un major desplegament de recursos i d'un reajustament dels actuals, d'acord amb les necessitats de cada etapa evolutiva i dels factors socials que intervenen en la problemàtica. Cal recordar especialment que els adolescents es troben en una etapa evolutiva molt fràgil i subjecte a canvis, però per contra no disposen de suficients serveis orientats a les seves necessitats. Així mateix, manquen recursos destinats a atendre les necessitats de la petita infància. Per altra banda, s'han de considerar factors socials com la situació familiar, situacions de pobresa o d'exclusió social, entre d'altres, a l'hora d'intervenir en salut mental. Però molts dels recursos actuals no estan preparats per fer aquest abordatge més integral. El quart eix és la prevenció i promoció. La prevenció i promoció de la salut mental ha de ser un eix prioritari per afrontar els reptes actuals de la salut mental en infants i adolescents. Una aposta clara per aquest tipus d'accions implica evitar que els infants en risc arribin a desenvolupar trastorns mentals i suposa millorar el pronòstic i tractament d'aquells als que ja s'ha detectat una necessitat. Però aquest tipus de mesures també permeten conscienciar sobre la importància d'aquesta esfera de la salut i conèixer més sobre les malalties mentals per tal de trencar amb l'estigma i els estereotips associats. I finalment, el cinquè eix és en relació a la formació, especialització i competències professionals. En un món dinàmic en el que les necessitats dels infants i adolescents canvien constantment, la investigació és fonamental perquè ens aporta un marc de coneixements en diferents àmbits de la salut mental, així com del context social que condiciona la intervenció. És imprescindible que els professionals dels àmbits de salut, educació i social tinguin accés a la formació continuada per tal d'adaptar-se i poder respondre a aquestes noves situacions, aquestes transformacions i poder desenvolupar la seva tasca amb la major expertesa i educació possible. Bé, fins aquí la presentació del dossier, que com ja he dit abans l'anomenem l'atenció en salut mental dels infants i adolescents, noves respostes per afrontar un repte creixent. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs bé, ara entrem a la part en què mirarem de construir el debat, entrar a fons en totes aquestes qüestions, en aquesta radiografia extensa que ens proposa aquest treball i per tal de discutir, de conversar,
Prego que ens acompanyin les nostres ponents d'avui, que són Carme Grifoll, directora de la Fundació Nou Barris, que ve representant el Fòrum de Salut Mental, Marta Poll, directora de la Federació de Salut Mental de Catalunya, i Carme Calafat, directora de l'àrea d'Infància, Família i Gènere d'ABD, Associació Benestar i Desenvolupament, que representa la FEDAIA, Federació d'Entitats d'Atenció i Educació en la Infància i l'Adolescència, i la Federació Catalana de Drogodependències. Mentre prenen posicions, els explico una mica com funcionarà. Ara obrirem una conversa, un debat amb les tres ponents, que ha de durar uns 20 minuts, 25, i després el que es demanarà sobretot als assistents és que prenguin la paraula i facin intervencions, preguntes a les ponents d'aquells aspectes que considerin que cal aprofundir, que cal comentar i que entre tots enriquim aquesta conversa que els proposem. Els pregaré, això sí, i els recordaré després que es presentin abans de formular una pregunta a qualsevol de les tres participants. Som-hi. Bon dia a les tres. Bon dia. Benvingudes. Gràcies. Moltes dades, molta informació ens ha deixat aquest informe. Per tant, els proposo que iniciem una mica l'aproximació amb el detall de cadascun d'aquests aspectes i ho fem primer de tot posant una mica el focus en per què avui som aquí i per què la salut mental d'infants i adolescents ha de formar part i una part important d'aquesta agenda política i d'aquesta agenda social a Catalunya. És a dir, els proposo una primera intervenció, sisplau, si vols començar tu mateixa, aproximant-nos al per què d'aquesta necessitat de situar-ho amb urgència. Ha sortit de manera recurrent en les primeres explicacions de l'informe aquests estralls de la crisi potser que han afavorit una situació potser més greu que fa uns anys. Endavant, sisplau. I abans de començar, i perdó, no tingueu cap mena de recança a debatre entre vosaltres, a apuntar-vos coses, és a dir, jo estic aquí, tinc un primer guió, després ens el enriquiran els assistents, però que flueixi la conversa sense manies. Endavant. Molt bé, gràcies. Sí, això crec que abans ja ho hem parlat, que ens anirem compartint una mica el discurs. Bé, més enllà de les dades, que crec que han sortit totes entre el discurs, entre la presentació que ha fet el president de la taula, que ja ha evidenciat algunes dades, i en la presentació de l'informe més enllà de les xifres, que això evidentment és un indicador de que estem identificant o detectant més situacions de malestar o de problemàtiques de salut mental, més enllà d'això, i recuperant una mica una qüestió que s'ha dit abans, que s'ha parlat de la xarxa de salut mental. Clar, una de les primeres preguntes que ens hem de fer i que crec que té a veure amb el que comentaves és xarxa de salut mental fins ara és la gent que està treballant de forma més especialitzada en salut mental. Perquè ara és un tema rellevant l'atenció als infants, adolescents i joves, perquè això ha traspassat aquesta xarxa i des de moltes altres xarxes que també formen part de la xarxa de salut mental o que creiem que haurien de formar part d'aquesta xarxa, des de l'àmbit educatiu, des de la xarxa que està tenint els infants en el sistema de protecció social, des dels mecanismes formatius més adreçats a la inserció, des dels mitjans de comunicació, des de les pròpies famílies i les pròpies comunitats de veïns, estan començant a evidenciar que aquestes problemàtiques de salut mental o malestars generen un impacte en les pròpies persones i en les famílies i en la pròpia comunitat en el que hi hem de buscar solució. Jo crec que aquesta és una de les coses que ens planteja per què ara és important. Hi ha una cosa que abans de passar-los la paraula jo volia dir, que és que a més hi ha tota una sèrie d'elements que tenen a veure amb el que són factors de risc, que abans hem dit, si tenim societats que no inclouen sinó que exclouen, que el tema de l'estigma encara el tenim molt present, que no som capaços de desenvolupar aquestes xarxes de suport, totes aquestes problemàtiques emergeixen i cada cop són més complexes perquè no som capaços de donar resposta. I aquesta complexitat fa que es vegin més, que generin més alarma social i per tant que això estigui en agenda pública. Sí. A més, es parla molt de l'impacte de la crisi econòmica, evidentment és una crisi social i el que veiem des de les entitats que treballem en la infància i les famílies més vulnerables
és com aquestes dificultats econòmiques, les xifres que podem seguir donant de que, per exemple, només a la ciutat de Barcelona, una de cada 10 llars no poden assumir o diuen no poder assumir ni el lloguer ni la vivenda, o 2 de cada 10 menors viuen en famílies monoparentals, o el fet mateix de que més del 8% de les famílies amb fills menors de 16 anys pare i mare no tenen un salari, un sou. Veiem com aquesta afectació ha fet que impactin la funció protectora de les famílies i com les famílies han perdut la seva possibilitat de ser una zona de confort, amb el que implica la repercussió amb els infants i amb els adolescents, i també per tota aquesta necessitat que apuntava la Marta de poder crear xarxes comunitàries de suport que és tan necessari i que no s'ha pogut enxarxar suficient, i que la xarxa més especialitzada tampoc pot donar resposta, i per això també aquesta unió i aquesta suma d'enfocaments. Bueno, jo crec que... A veure, t'ha encetat? A veure, jo crec que, a més de tot el que s'ha dit, crec que ens convoquen els infants i els adolescents. I per què dic això? Dic això, que ens convoquen els infants i els adolescents amb les seves conductes, amb les seves disrupcions, amb els seus malestars, i que si nosaltres com a professionals des dels diferents àmbits som sensibles al que ells ens diuen, jo crec que per això estem aquí. Perquè és veritat que jo represento els centres de salut mental i és veritat que hi ha un increment de les demandes. No vol dir que tot sigui patologia, hi ha molt malestar. Hi ha major patologia, però també hi ha molt malestar. Després hi ha un increment de les urgències, que no són realment urgències que tenim des del punt de vista clínic, des del punt de vista de la psicopatologia, sinó són urgències des del punt de vista subjectius de les famílies, dels nanos que no saben, diríem, com fer front a vegades al que els està passant. I és veritat que hi ha una complexitat amb el que els infants i els adolescents, hi ha una major complexitat, diria jo, amb el que els infants i adolescents en aquests moments manifesten com malestar. Hi ha una major complexitat perquè també, diríem, la societat és molt canviant i tenim que tenir en compte que els infants i els adolescents són els més dependents, diríem, dels adults. Tenim que tenir en compte el seu cicle vital. Què vol dir això? Vol dir el que s'està forjant d'alguna manera per ells. I aleshores, una de les coses, per exemple, us vull dir que ens diuen, nosaltres portem experiències en instituts i en diferents llocs, ens diuen que no se senten escoltats. I recordeu que hi ha molts dels mitjans de comunicació que han recollit això, que els adolescents no se senten escoltats. I a davant d'aquesta falta d'escolta dels adolescents, ells actuen i aquesta actuació que ells tenen d'alguna manera comporta per part dels professionals que moltes vegades no tenim com contestar a tot això. I això d'alguna manera requereix un treball en xarxa continuat, és molt important un treball en xarxa continuat i és molt important també, que després parlarem, una formació continuada per poder, des de tots els àmbits, poder fer front a això. O sigui, jo diria que ens convoquen els infants i els adolescents actuals. Has apuntat diversos temes molt interessants. Parlem d'aquesta complexitat social, d'aquest entorn cada cop més complex que afrontem tots, però especialment els infants i adolescents. L'estudi ens apuntava un increment de la violència dins de la llar, també fora de la llar, en els entorns, situacions on suposo que les xarxes socials i altres fonts impacten també directament sobre els més febles, en aquest cas els infants i els adolescents. Quins són els factors que ens han, per tant, allà on vosaltres posaríeu el focus, com atenció a aquests focus de risc especialment creixent en aquests entorns i que poden d'alguna manera posar encara més dificultats a aquest desenvolupament de la salut mental? Gràcies.
Jo diria amb això que tu has dit, no? Perquè a vegades d'alguna manera amb els infants són més violents a casa, que és veritat, són més violents en l'àmbit social, és a dir, han passat, és a dir, els mitjans de comunicació han recollit d'alguna manera fets de violència dels adolescents, aquí i a fora d'aquí, a Europa, per exemple, els andaruis que van haver-hi a París, dirien el banlieue, d'alguna manera jo crec que això són maneres de respondre dels adolescents, d'acord? I ara em ve al cap molts de vosaltres ho coneixereu, el Zygmunt Bauman, que diu que parla de el que és la societat líquida. I això, quan dèiem abans, els adolescents, d'alguna manera, quan deia l'Anna, el que recull en l'informe, que hi ha una sèrie de transformacions socials, entre d'altres, això què vol dir? Això vol dir que quan estem en cicles absolutament vitals, com és la infància i l'adolescència, d'alguna manera la pèrdua, diríem, de referents que abans estaven més estables, de valors, que la mateixa família té, això d'alguna manera té un impacte amb els adolescents. És a dir, que no podem separar, per dir-ho d'alguna manera, aquestes respostes, diríem, de l'entorn, d'alguna manera, que no vol dir que susciti, però de l'anàlisi, diríem, de l'entorn social. I és ahir on tenim que prestar atenció, jo crec. Sí, jo afegiria que segurament aquests són els casos que apareixen més i que són, però que té a veure una mica amb el que dèiem abans, no? O sigui, quin model tenim d'atenció actualment als infants, adolescents, joves amb problemàtiques? És un model que abans s'ha comentat, no? Que d'alguna manera aquesta atenció està com molt especialitzada en un àmbit concret, que no som capaços de treballar d'aquesta manera més transversal, que qualsevol problemàtica que no la puguem resoldre així ja no sabem moltes vegades què fer des dels diferents àmbits, no? I en infants també ens passa, no? Que hi ha molts malestars o moltes situacions que acabem dient que són trastorns de conducta, no? Que apareixen en diferents llocs, a l'escola, a l'esplai, en els diferents entorns en els que estem, i acabem amb situacions moltes vegades de claudicació familiar i jo diria que de claudicació professional també, en molts cops. Llavors, com estem acompanyant, abans l'Oriol ho comentava, aquest model que s'ha de centrar més en aquest acompanyament social, en un model més de procés, no d'actuar de forma tan reactiva davant de les situacions, davant d'una situació concreta, actuem encara de forma molt reactiva, no som capaços de compartir tot aquest procés entre els diferents professionals i això provoca que aquestes situacions més complexes, que potser si treballéssim de forma més preventiva no ho serien tant, doncs quan arriben a petar no sabem què fer amb elles. Sí, jo una mica apuntant i recollint el que ens convoca són els infants, els adolescents i les seves famílies, i en respecte a aquesta xarxa, que s'ha de fer un esforç interdepartamental, un esforç de treball comunitari i de treball entre els diferents sectors de la xarxa d'atenció, és la idea de trencar les lògiques del servei quan ens posem a pensar quin model d'intervenció hem de fer per anar cap a lògiques de la necessitat, de centrar-nos en la persona en concret, en aquest cas amb els infants, i també intentar no reproduir la lògica adultocèntrica, d'adulta, del que serveix amb els recursos dels adults, repetir-ho en el que són l'atenció amb els adolescents i per tant amb els infants i adolescents i amb els adolescents en concret hi ha un repte important, sortir, com que és el sector en el que és més difícil, a vegades que acudeixin a visita, que puguin ser atesos des dels serveis de la xarxa especialitzada en salut mental i amb altres xarxes, i per tant jo crec que hi ha un repte de repensar com podem fer-nos més atractius per ells. Per tant, crear espais d'escolta més pròxims, i potser entro en alguns temes més de detall o de concreció, però clar, el fet mateix de poder repensar l'accessibilitat als recursos, els horaris, els espais d'atenció, o com també el tema de l'atenció no tant domiciliària, que també, sinó també en el carrer, a l'acostament
en tota aquesta... Jo penso que són temes importants com a xarxa que tenim de pensar-ho i com pot ser que s'ha apuntat les ciberconsultes, utilitzar també la tecnologia com alguna forma de... no només com a posar-la en problema, que evidentment després venen totes altres dificultats, sinó també com una eina d'acostament. Ara passarem a parlar de l'abordatge. Abans els volia subratllar una de les dades que també apuntava l'informe, que és aquest avançament de l'edat en què els menors tenen el primer contacte, la primera visita. No sé si això abans ho apuntaves amb el tema que a vegades els problemes arriben amb una gravetat en què ja no saps per on agafar-los o per on frenar-los. Com ens hem de prendre el tema d'aquest avançament de l'edat als 10 anys? Jo ho celebro. Jo dic, abans li deia a la Carme, jo ho celebro. Celebro que la prevenció secundària l'estiguem fent millor. És a dir, que siguem més capaços de detectar les situacions a temps i per tant, per mi aquestes dades són en positiu. O sigui, som més capaços d'atendre les persones abans que fa un temps. Una altra cosa és com les atenem, que aquí sí que hauríem de parlar molt. Que què fem un cop les hem detectat, que segurament no ho fem massa bé perquè l'evolució moltes vegades no és la desitjable. Jo diria que sí, estic d'acord, perquè per una qüestió una mica afegir també, i és que la detecció en el camp de la infància i l'adolescència, per què és important, un es pot plantejar, per què detectem? Òbviament, com diu la Marta, després veurem com ho fem, però la detecció implica poder incidir a temps. I aquest incidir a temps amb tot el que requereix d'alguna manera i la possibilitat d'obrir un treball en xarxa, que vol dir amb les escoles, vol dir amb la família, vol dir amb serveis socials si hi ha, vol dir amb els equips psicopedagògics, òbviament també des de salut mental, això incideix en el pronòstic. I fixeu-vos que nosaltres vam estar elaborant des de Unió Catalana de Fòrum Salut Mental un informe que parlava de la cronicitat amb la infància i l'adolescència. I una de les primeres coses que ens vam plantejar, com ens diuen que parlar de la cronicitat en la infància i l'adolescència, què estem dient? I això d'alguna manera és una cosa que també ara dèiem aquí, i és que moltes vegades el model, diríem, de la xarxa de salut mental ha estat d'infància i adolescència, ha estat una mica el copyright dels adults i hi ha que diferenciar-ho. Hi ha que diferenciar-ho perquè les necessitats són diferents, el cicle vital és diferent i parlar de cronicitat a la infància i l'adolescència no és indicat ni és adient. Amb la qual la detecció el que possibilita precisament és una millora del pronòstic i evitar la cronicitat, i em sembla que aquest és un punt molt important. Un apunt més a afegir des de l'àmbit dels consums de drogues, en quant a lo que és la prematuritat, no sortia també en què els consums es dona... Ja fa temps que, diguéssim, els consums i els consums més problemàtics es poden donar i iniciar en una etapa entre els 14 i 15 anys, com una edat prematura, però també com a desmitificar el tema que cada vegada estan consumint més joves, com a dada una mica per poder dir que hi ha una estabilització en aquesta franja d'edat i que evidentment és prou jove com a per començar amb aquesta problemàtica i sí que realment hi ha hagut una estabilitat en aquest sentit, en aquests intents i que els programes de prevenció han fet també la seva feina. Vosaltres us hi referíeu ara mateix, una cosa és la detecció, que és positiva, l'altra cosa és com s'ha d'abordar. Per tant, això és la següent fase que us demano. Com ha de ser aquest abordatge de la salut mental? Com han de ser aquests equips professionals que facin aquesta primera aproximació, no només a la detecció, també al tractament de cadascuna dels trastorns i per tant també entrar, i faig la primera, entre quin ha de ser aquest tractament farmacològic o no farmacològic, és a dir, quines les altres aproximacions que calen també des de l'àmbit de l'atenció social a les persones que ho pateixen. Farmacològic o no farmacològic? Òbviament que la farmacologia ens ajuda i ajuda els infants i els adolescents. Òbviament, o sigui, els tractaments farmacològics són necessaris i són indicats. Ara,
hi ha que veure què vol dir un tractament farmacològic amb un infant i un adolescent. És a dir, que sempre això té que estar acompanyat un acte clínic del que fa, o sigui, és un acte clínic, no és una prescripció. Hi ha una diferència per mi entre prescripció farmacològica i l'acte clínic que acompanya aquell que fa la prescripció farmacològica. I crec que això també és molt important perquè d'alguna manera això evita la diatrogènia, diríem, de la prescripció farmacològica. Em sembla que és molt important. O sigui que en primer lloc dir que el tractament. Ara, tot és tractament farmacològic. El tractament farmacològic, quan és indicat, el tractament farmacològic té que anar acompanyat d'un tractament psicoterapèutic? Sí, moltes vegades. I a més té que haver-hi una conversa, ho diré així, entre el professional que fa la indicació farmacològica i que fa el control farmacològic, perquè una prescripció o una indicació de farmacologia té d'anar acompanyada també d'un control i d'un seguiment farmacològic. Això és imprescindible. I llavors té d'haver-hi una conversa entre el professional que porta el tractament farmacològic i el professional que porta el tractament psicològic. Per què? Perquè donar un fàrmac no vol dir que el tingui que prendre per sempre. I això ho hem sentit a la xarxa. Hem sentit això a la xarxa, a vegades aquest fàrmac, aquest infant el té de prendre de per vida. Això és una mala praxis, ho dic així. Això és una mala praxis i aleshores té d'anar acompanyat perquè d'alguna manera, depenent de l'evolució del que fa la psicoteràpia, aquesta conversa permet anar modulant, diríem, el fàrmac. Clar, jo afegiria una cosa que abans ha sortit, no? Com ha de ser aquest model, no? Què necessiten les famílies i els infants, adolescents i joves, no? Abans ja s'ha dit, abans en la presentació de la forma s'ha parlat de major coordinació, d'equitat territorial, d'accessibilitat, totes aquestes paraules, no? que surten sempre i quan les aterrem ens costa molt, no? Posar-los forma o que orgànicament funcionin. No? Però s'ha dit una cosa que a mi m'ha semblat molt interessant, no? S'ha parlat d'aquest acompanyament social. No? Sempre parlem de psicoteràpia, d'acompanyament terapèutic, d'abordatge psicoterapèutic, farmacològic, no? Que això evidentment és necessari, jo no dic que no ho sigui, però aquest acompanyament social, amb aquesta perspectiva àmplia, transversal, que ajuda les persones a situar-se, a entendre què està passant, a agafar totes les eines que puguem posar al seu abast, però que s'acompanyen en aquest procés, per mi això és vital. I és molt rellevant quan parlem d'infància i en adolescència encara més. Llavors per mi és un dels components bàsics i que ens posa sobre la taula aquesta idea que dèiem abans de que la xarxa de salut mental no són els CESMICs, els hospitals de dia d'adolescents, les URPIs, no, és totes les persones i tots els dispositius, recursos, les famílies també, que estan acompanyant aquests processos. La comunitat educativa, que això des de la Federació insistim molt en aquest tema, que és un element importantíssim amb els infants i adolescents i tots els processos d'aprenentatge que fan. Llavors, aquest acompanyament social, només que incorporem aquesta paraula, per mi ja canvia, el paradigma canvia completament. I per tant aquí entenc que, i jo ara segueixo la paraula, quin ha de ser i què s'està desaprofitant del paper que podrien jugar les entitats socials en tot aquest procés d'acompanyament. És a dir, no sé si aquí trobem a faltar una major presència d'aquestes entitats o s'està desaprofitant aquest potencial de generar un context en què tothom i també les entitats puguin contribuir a aquesta millora. Sí, evidentment les entitats socials, entre moltes de les funcions que fem, és tot un observatori molt important de les necessitats. Allò que dèiem a peu de carrer del que està passant i no des d'aquesta departamentitis que podem, des de la que podem, sinó entendre la xarxa malament i per tant no fer una resposta, com deia la Marta, global. I un dels elements que destacaria importants d'aquest model o d'aquesta idea de què necessitem és el tema de la prevenció, de repensar també molt quines intervencions podem fer a nivell preventiu, però d'una prevenció selectiva, indicada pensant. Per exemple, hi ha tot el tema dels infants i joves en situació
vulnerabilitat, no? Especialment també els que estan en centres residencials, en el que els equips tant socioeducatius com els equips de salut mental, com bé deia la Marta, si no hi ha una interrelació i un ajut i un pensar com es poden treballar, no avançarem. No? Deien abordatge i com podem fer, no? La formació, sí, però si la formació realment no és una formació compartida, no? On hi ha un vertader que deia com a mestissatge, no? De totes les disciplines i un acompanyament i una reflexió és complicat. Per tant, aquí les entitats del tercer sector tenim aquest paper de poder fer emergir, de facilitar aquests canals per donar veu, no? També. Esteu d'acord que poden ser aquest ciment per entendre'ns? Jo hi ha una cosa que crec que tenim un model excessivament rígid, abans ho comentàvem, no? Que aquest noi no té perfil, no pot accedir aquí. Paraules d'aquestes les surten constantment, no? Quan parlem entre els propis serveis, no? I què vol dir això de que no té perfil? No? Però, o no sé, fins i tot es planteja a vegades que davant de situacions greus de conducta hem d'expulsar persones de serveis, que no dic que no s'hagi de fer, però quan tu expulses algú, aquesta persona ha d'anar a algun lloc. No? Llavors tenim un model excessivament rígid que no ens permet segurament donar respostes més ajustades a cada persona, no? A cada infant, a cada adolescent. No? Tenim un repte a nivell organitzatiu i tenim un repte a nivell de crear recursos que ajudin més a fer aquest acompanyament. No? Clar, quan diu un model rígid, jo també afegiria que d'alguna manera també és un model que potser, insisteixo, no respon a les necessitats actuals. No sé, al camp educatiu s'està plantejant això. Vull dir, no és el mateix, els infants i els adolescents sobretot, ara no necessiten tant del professor. Per què no necessiten tant del professor? Ens podem preguntar. O sigui, a nosaltres, els adolescents, ens diuen ens avorrim, passem, això no ens motiva. Abans un podia estudiar, per què? Perquè potser tenia el model del seu pare, que tenia un ofici i faria aquest ofici, tindria un projecte de treball. Tot això ara, els adolescents, tot això s'ha mogut, ja no és igual. Ja no és igual. Amb la qual cosa, d'alguna manera, a més, tenim que inventar, jo ho dic d'aquesta manera, però tenim que inventar noves formes per poder aproximar-nos a això. Quan dic que l'adolescent no necessita del professor, òbviament, o sigui, és una cosa contundent, no? Però és així per què? Perquè l'impacte, diríem, dels mitjans, l'accés a la informàtica, a Google, hi ha una persona que escriu, és un psicoanalista, que escriu sobre això, diu els adolescents tenen el saber a la butxaca. Què vol dir això, que els adolescents tenen el saber a la butxaca? Vol dir que apreten la tecla de Google i allí ja ho tenen. Abans això no era així, això introdueix canvis. I aquests canvis, com d'altres, d'alguna manera, són els que fan que tinguem que pensar entre tots noves respostes. I quan dic l'adolescent no necessita del professor, és per això, perquè engega la tecla, va a Google i diu això, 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 però no ho introjecta. O sigui, no és el mateix aprendre una cosa d'aquesta manera que tenir que escoltar amb un professor. Canvia literalment. I aquests són les noves configuracions d'alguna manera i els canvis, un dels quals, diríem, ens trobem. Bé, doncs arriba el moment d'obrir el debat. Si els assistents, si algú vol prendre la paraula, només ha d'aixecar la mà i atensarem el micròfon. Els recordo que han de dir el seu nom abans de fer la pregunta. Hola, soy Felisa Pérez de la Federación Catalana de Drogas. Yo me ha faltado la exposición que se ha hecho, bueno, es como para que nos pongamos las pilas todos en general, para ver cómo reorganizamos todo esto y damos una atención real a los niños y adolescentes. Pero yo quería hacer un poco una previa. Yo creo que, tal como habéis dicho, el mundo ha cambiado, está cambiando a una velocidad tremenda, es absolutamente complejo. Las familias no son lo que tenemos en la cabeza, sino unas realidades con unas situaciones sociales tremendas, donde pues educar
puede pasar al segundo o tercer lugar por las situaciones que tienen. Y desde Drogas siempre habíamos dicho que la educación o la prevención pasa antes del nacimiento. ¿Por qué? Pues porque no sabemos, hemos aprendido a educar a nuestros hijos conforme nos han educado nuestros padres. Y hay muy poca preparación para ser padres. Y con esta situación social en la que tenemos de entorno, pues fijaros las circunstancias que se están dando. Entonces, yo creo que sobre todo, no sé si hay suficientes programas en el embarazo, de preparación al embarazo, antes de que sean padres, antes de que las parejas puedan ser padres. No sé si hay suficientemente programas para ellos. No sé si en las primeras etapas de la infancia hay suficientemente atención como para que las familias, con el entusiasmo de haber tenido un hijo, sepan educar, sepan trabajar el vínculo emocional, sepan saber cuáles son sus responsabilidades y lo hagan con ilusión. O si simplemente resulta que, como no hay nada de todo eso, cuando llegan los 14, 13, 14, 10 años, pues resulta que han perdido ya comba y la mano de lo que se puede hacer. Entonces, ahí nos encontramos con todo el book de gente que viene, de niños que están viniendo y que sí que los detectamos con más anterioridad. Pero creo que hay una etapa, toda la anterior, embarazo y primeras etapas, que creo que hay muy poca cosa al respecto. No sé lo que... Luego hay otro tema, dice, hay trastornos por déficit de atención, pero si los niños están súper estimulados, el que no sea un trastorno por déficit de atención es que es el que está anómalo en este momento, porque los niños salen ya tocando la tecla del iPad. O sea, las circunstancias han cambiado totalmente y nosotros estamos encajados en una situación pasada total y absolutamente, tanto la educación como la salud mental o como las drogodependencias. Otro tema, toda esa situación, toda esa sintomatología que tenemos en los adolescentes en este momento, es que tampoco tenemos, por lo menos en drogas, no tenemos respuesta apenas tenemos respuesta. Ni para los padres y junto con los adolescentes hacer algún tipo de intervención, de mediación tal que aquello que se puede convertir en un problemón, poderlo amortiguar con anterioridad. Y el tema también de todo lo que es intervención comunitaria, seguimos con la misma intervención comunitaria de hace 20 años o 25. Sí, bueno, es que no puedo estar más que de acuerdo con todo lo que dices, Felisa. Simplement dir que és cert que els programes d'habilitats parentals és un dels elements que apareix com a important i que realment tenim, ja està molt poc desenvolupat i que és un dels reptes que tenim. Segurament programes a nivell de prevenció en aquest sentit ens caldrien i serien molt útils, i con lo demás totalment d'acord. Tenim un repte davant amb el tema dels adolescents i joves vinculat al consum de tòxics. Hi ha altres variables que estan aquí afegides que no tenim gens resolt i és un dels problemes que està emergint i en el que segurament haurem de començar a veure com ho fem per donar resposta. Més paraules? Hola, bon dia. Jo soc Gràcia Ferrer, soc psiquiatra i primer felicitar-vos per la taula i crec que s'han dit coses molt interessants. Jo una de les que posaríem més a l'aire és la de l'acompanyament, que és una cosa que els psiquiatres no fem ni sabem fer ni ens imaginem, potser a vegades que les podem fer. De tot el que s'ha dit i una mica fullejant el document, jo tinc una mica la por que estem donant voltes encara sobre necessitem més recursos, necessitem això, necessitem allò, s'hauria de fer així, però que hauríem de ser una mica més valents. I si la taula d'entitats del tercer sector no és valenta, crec que sou una colla de valents, però davant d'aquestes noves necessitats, davant d'aquests nous reptes, davant d'aquests nous malestar que transformem en cronicitat, hem de potser imaginar noves estructures i noves maneres, però radicals. No serà dient mira una major coordinació perquè entre l'URPI, el CESMIC, el CEDIAP, l'EAP, l'escola, el metge, el pediatre, etc., no podem continuar dient que necessitem més coordinació perquè fa 30 anys que ho diem i no podem anar dient que necessitem més recursos perquè no els tindrem, perquè no n'hi ha. Necessitem fer un canvi radical a la manera d'abordar els nostres joves amb noves estructures i amb un nou paradigma. No, solament dues coses. O sigui,
tant estic d'acord amb tot el que diu l'Elisa. Efectivament, posar l'atenció en els embarassos i a la primera infància és un camp de prevenció importantíssim. Importantíssim. És allí on, és veritat, tindríem que posar més esforços. Bueno, és una cosa, diríem, a pensar. Això per una banda. I després el que tu dius, efectivament, jo crec que es tenen d'obrir fronteres. En aquest moment que s'estan tancant fronteres, jo crec que es tenen d'obrir fronteres. Què vol dir això? Vol dir que, d'alguna manera, la xarxa, és veritat, amb aquest model una mica rígid de tu, també jo crec que es tenen d'obrir fronteres i es té de planificar conjuntament des de les conselleries. No vol dir, o sigui, jo diria que tindríem que posar en el centre d'atenció a l'infant i l'adolescent, no a l'adolescent escolar, no a l'adolescent, és a dir, d'alguna manera a l'adolescent i a l'infant té un cicle de vida i com té un cicle de vida va a l'escola i per tant els CESMICs ens tenim que no coordinar, la paraula coordinar la tindríem que deixar una mica ja, o sigui, és fer un treball conjunt. Per què els CESMICs fem treball amb els EAPs? Per què els CESMICs fem treball amb els tutors de les escoles? Perquè l'infant i l'adolescent està a l'escola i a l'escola planteja aquests problemes i aquests problemes nosaltres no els podem tractar solament en el despatx. Llavors tenim que obrir les fronteres i òbviament tenim que obrir les fronteres des de baix, però també des de dalt, des de qui planifica, qui veu, té de tenir d'alguna manera una visió més transversal del cicle vital dels infants i els adolescents. Evidentment, molt en la línia del que heu comentat i del que he comentat que realment és veritat que necessitem idees valentes des de dalt a baix i de baix a dalt i que hi ha experiències en què des dels centres socioeducatius o centres, per exemple, residencials, els psiquiatres es desplacen, visiten i fan un treball realment compartit. És un tema d'aquest trencament de mentalitat en el que segons categories professionals tenim un lloc, un lloc de treball i que la xarxa seguim amb aquesta fragmentació. Evidentment, en aquesta línia, la prevenció des dels inicis és evident que en el document està com algo important, tot el suport familiar, inclús en tot el que és la xarxa de drogodependències adulta, el poder tenim dades del 2015 en el que hi ha un 25% d'homes i dones que inicien tractament en els centres en el 2015 que tenen fills i filles al seu càrrec i per tant des d'aquests serveis podem pensar quines abordatges complementaris podem fer per donar complement i suport a la parentalitat. Hi ha molta feina a fer i totalment d'acord amb la valentia i amb el canvi. Jo només afegiria una cosa, que estic totalment d'acord i que cal un canvi en el model organitzatiu, des d'aquesta idea de xarxa més àmplia, que sí que ens cal invertir més recursos perquè la xarxa de salut mental té un endarreriment històric important en quant a que s'hi han abocat pocs recursos per donar resposta a les necessitats que hi ha. Per tant, jo ja entenc que el context és el que és, però jo no em cansaré de dir que sí que ens calen més recursos, que sí que han de ser recursos amb sentit, amb això estic totalment d'acord, ben orientats i orientats cap a aquesta idea d'abordar les problemàtiques des de la comunitat i en els entorns propers a la persona i possiblement reorientar alguns dels recursos que tenim, que potser en tenim alguns que estan mal enfocats també, i això requereix molta valentia per part de tots. Primer, per part de l'administració, que ha de liderar aquests processos de transformació, i per part de totes les organitzacions que hem de ser valentes també per entendre que s'ha d'anar cap aquí i hem de fer tots renúncies també en aquest sentit, per millorar, per posar aquestes ulleres a llarg termini, però vull dir que ens calen les dues coses, reorientar, organitzar millor, definir un model més transversal i invertir recursos allà on calen, que encara en tenim pocs, hi ha una inequitat territorial molt gran. Hola.
Soc Gemma Garcia, soc la vicepresidenta de la Unió Centres d'Atenció Precoç de Catalunya. Primer de tot, agrair-vos l'elaboració del document i les idees que apareixen reflectides, també les aportacions per la taula. Dic que estic totalment d'acord amb moltes de les aportacions, però m'agradaria complementar algunes de les dades que apareixen tant a l'informe com algunes, perquè sembla que les dades apareixen a partir dels 4 anys i crec que hi ha tota una tasca preventiva i detecció dels CDIAPs que està duent a terme que penso que no apareix suficientment reflectada al document. És a dir, actualment l'any passat a Catalunya es van atendre 39.000 infants amb algun trastorn del desenvolupament o risc de patir-lo. Existeixen 94 centres a Catalunya. D'aquests infants és veritat que hi ha tota una prevalència de nens que pateixen algun tipus de salut mental i després seran usuaris d'aquesta xarxa que deia la Marta, que m'ha encantat dir, la xarxa de salut mental va més enllà dels CESMIC, dels CES, parlem dels CEDIAPs, parlem dels EAPs, tots aquells interlocutors i agents que participem amb el suport als infants. El que deia la companya, és a dir, jo penso que hi ha una feina important a fer en relació a la detecció i la prevenció. El decret d'atenció precoç de Catalunya el 2003 va recollir aquesta nova acció de preventiva, però és veritat que no va anar acompanyat d'un desplegament pressupostari, és a dir, es va augmentar les accions a desenvolupar per part dels centres, però els centres no van augmentar la seva dotació, és a dir, intentem els serveis que estem en primera línia i que formem part de la cartera de serveis socials fer actuació preventiva, però moltes vegades l'augment de la demanda i la necessitat d'actuar el més aviat possible ens deixa poc espai a la prevenció i la detecció. Totalment d'acord. Aquell mateix decret, el que deia la Felisa, també recollia el suport a la criança postpart. Evidentment, si l'augment dels nens que arriben amb algun trastorn ja detectat o alguna patologia ha augmentat un 30% els darrers 4 anys, la prevenció, la detecció i el suport a la criança es veu minvada per part dels centres. Totalment d'acord. I jo penso també, el que comentava també la companya psiquiatra, hem d'anar més enllà perquè ens intentem coordinar, i jo crec que hem de fer un pas cap endavant. Hem d'optimitzar els recursos que tenim. És veritat que hi ha limitacions per tots els centres i això és una realitat que tota la xarxa estem veient, però hem de ser superimaginatius per intentar entre tots optimitzar els recursos que tenim. Moltes gràcies. Es queden 5 minuts escassos. Alguna paraula més hi havia per aquí davant? El meu nom és Imma Jeremies, estic aquí. Hola. Soc educadora social i actualment coordinadora d'un màster en criança 0-3 i atenció socioeducativa. Estic encantada de que els professionals siguem capaços d'arribar a un document com aquest, perquè això ha sigut fruit d'unes voluntats i d'unes participacions. En tot cas, trobo a faltar i poso sobre la taula amb la línia que s'ha estat dient fins ara. Lo de la prevenció, estic convençuda que tothom hi estem d'acord i que el 0-3 és molt important, però fixeu-vos que en la majoria dels recursos que es posen al servei d'aquestes famílies parteixen de la separació de l'infant amb la família. O sigui, menys potser la preparació al part i al postpart, que poden ser uns mesos, tot el que més va en aquesta altra línia. Sabem en quina societat estem i que la força del treball i les empreses i el món laboral són molt potents, però també tenim coneixement avui en dia de molta informació que la neurociència i altres branques del coneixement ens estan donant informació molt valuosa per saber què necessita un infant i quin és el mitjà més adequat perquè el seu potencial desenvolupi. I també sabem que en aquests 3 primers anys de vida, segons què es viu, després en paguem un preu. Llavors, en tot cas, ja hi ha recursos, però a vegades no sé si estan ben enfocats. Per altra banda, la mentalitat del professional, no sé si acabem de creure'ns que la família és la principal protagonista a l'hora de vetllar per la salut d'aquest infant. I els restes de professionals hem de col·laborar amb la família, donar suport a la família i tot el nostre saber abocar-ho cap aquí. Segurament dic obvietats, però penso que si hem de ser valents, com s'està dient, de cara a polítics, món social, empresarial, el que sigui, si som conscients de la importància de l'actuació dels professionals i família envers a l'infant, hem de també posar-ho sobre la taula. Gràcies.
Josep Rovira, de la Federació Catalana de Drogues. Heu dit un aspecte que és que arriba més d'edat primerenca a una xarxa que és una xarxa especialitzada d'atenció. No sempre ho podríem entendre necessàriament com un bon èxit de recurs en el que seria detecció secundària de situacions de malestar. Hauríem d'entendre també, i ho veu que ho heu dit, que també hi ha una superació de les capacitats de les xarxes de socialització i d'acompanyament, potser. Aquest element que ha parlat la Marta de claudicació també. I aleshores en les condicions que ens arriben serien també diagnòstic de la situació que s'està produint en què els coixins d'acompanyament i de suport estan fallant, estan superats. I en aquest punt, fixeu-vos que a la xarxa de drogues no necessitem que la gent que consumeix drogues necessàriament prengui contacte amb nosaltres, és així, és que no ho fa. Ni quan té una addicció, moltes addiccions es resolen abans de necessitar el tractament o l'atenció professional, no totes la necessiten. Aleshores aquests elements de coixí, d'acompanyament i de socialització són evidentment els que estan fallant i des d'una perspectiva de salut mental i de salut pública hauríem de saber alimentar, no només enfortir la xarxa especialitzada, perquè la xarxa especialitzada evidentment quan ens arriben els malestars els categoritzem i els hi posem definicions. Però en aquest punt abans ha parlat un educador social que pensava que ho comentaria, però a mi és curiós que hi ha un element en el tema de l'educació social i l'educador que abans ha comentat la Carme, el treball al carrer, que aquesta figura no la tenim, la vam institucionalitzar, però fa tant temps, la teníem, però la vam institucionalitzar tant temps i la vam omplir de papers dins els serveis socials, que aquest treball d'acompanyament, per la qual es havia pensat la professió en inici, doncs no hi comptem. I per mi aquest treball és un element molt important en l'acompanyament d'aquesta població més jove, que a fi de comptes necessita algú que sigui proper en l'escolta i en l'acompanyament. I que segurament ens ajudarà a fer després amb la xarxa de quan són necessàries aquestes atencions especialitzades, perquè evidentment hi haurà nanos que ho necessitaran i necessitaran suport farmacològic, fins i tot sí, però segurament molts ens evitaríem si aquestes xarxes d'acompanyament existeixen. Gràcies. Moltes gràcies. Tenim temps d'una última paraula breu, que hem de ser molt estrictes amb la puntualitat a l'acabar. 2 paraules. Moltes, soc Tina Orenya, cap d'àrea de rehabilitació CPB Serveis de Salut Mental. Jo una mica celebro totes les intervencions de la taula, m'ha agradat molt la intervenció de la Marta respecte a aquesta idea d'acompanyament social i acompanyament en el territori, però volia deixar una mica un interrogant, que és que sembla que tots tenim molt clar què és el que hauríem de fer amb els infants i adolescents, aquesta idea de treballar amb les noves tecnologies, ser atractius, ser accessibles, treballar en xarxa, una xarxa molt àmplia de molts serveis, però a mi em queda el dubte de si se'ns està escapant fer-lo més senzill, entre cometes, i és què passa amb la relació entre les xarxes, perquè tenem els infants i adolescents en unes xarxes separades, adults i infantojuvenils, amb una edat marcada que és els 18 anys, és fins als 18 una cosa, a partir dels 18 una altra, les drogues van per una altra banda i per tant totes aquestes idees que tenim de treball integral topen amb una organització que, com molt bé dèieu, molt rígida, però això no seria més fàcil de poder-ho arreglar? Em sap greu que és l'última pregunta. Sí, endavant. Sí, estava marcant que hi havia una paraula aquí fa d'estona. Felicitats pel debat, però intentaré ser molt escueta, soc Pilar Rodríguez, ABD. Aquí s'està parlant, inclús el document està marcant 18 recursos, s'està parlant d'aquesta integració, però amb aquesta etapa de vida de la persona des d'infància fins a adolescència passa per molts processos i moltes etapes. Per tant, l'adolescent, on les directrius europees estan canviant aquests enfocaments, nous paradigmes on empoderen a la persona, on empoderen a l'adolescent, on empoderen al menor. Hi ha uns aspectes legals i dilemes ètics que ens podem trobar molt importants amb aquest debat, tot pel que fa al tema de salut mental en menors, on hi ha una família, uns interessos familiars, on hi ha uns interessos institucionals, on hi ha uns interessos de comunitat, etc. Però la persona, com posar a l'enfoc, empoderar aquest adolescent, que és el que vol. Sabem què és el que volen? Gràcies. Sí, allà. És que fa una estona que veig també.
Bon dia. Soc en Francesc Luz, soc familiar i activista. Estic molt d'acord amb el que he escoltat abans, una anterior intervenció, en el sentit de com ha de ser el model, el canvi de model d'atenció que tots pretenem. Jo crec que tenim que incidir en aquest concepte, com ha de ser, com. Jo entenc que la família és fonamental, és a dir, és prioritari comptar en la família. Discrepo en el tema de la medicació. Crec que la medicació pot ser necessària puntualment, però el que hi ha que comptar des de l'inici, en infants i adolescents, és amb la família, és en l'escolta activa de l'adolescent, del nen, i del seu entorn habitual, que és la família. Aquest treball d'escoltar, de diàleg, de quals són les prioritats, en definitiva, parlaven abans d'una societat líquida, jo diria més líquida, més que líquida, desbordant, és a dir, les famílies avui en dia s'han desestructurat, hi ha un altre model, i del que es tracta és de parlar amb els adolescents, però també en aquest entorn de redreçar-lo, tal com s'ha dit abans, fins i tot abans del naixement, de quals són els coneixements que ha de tindre la família en el que és la psicologia del desenvolupament del nen i de l'adolescent. És fonamental escoltar i jo crec que el canvi de model ha d'anar per aquí, ha d'anar perquè l'atenció dels professionals ha de ser una atenció en horitzontalitat amb les famílies i amb els adolescents. Aquest és el com jo entenc que ha de ser el canvi de model, aquest. No és res nou, és un model que ja està funcionant en els països nòrdics i funciona, eficàcia provada. Doncs si algú vol fer una última intervenció, si no ho deixarem aquí, els ponents. Jo només, que molt d'acord amb totes les aportacions que heu fet, de fet això és una reflexió i un debat on tots opinem perquè tots tenim experiències diferents en funció de la nostra realitat i del nostre dia a dia. Només recollir això que ha comentat la Tina, perquè justament ahir en parlàvem, que estic totalment d'acord. Potser hem de deixar ja de parlar d'equitat, d'accessibilitat, d'integració i començar a treballar i a posar-hi noms i cognoms a aquestes coses. Quan parlem d'integració funcional, què estem dient? Ahir ens explicaven iniciatives molt interessants de professionals del CESMIG que un matí a la setmana treballen en el CEDIAP o que un matí a la setmana estan a la residència geriàtrica o que un parell de dies a la setmana la gent es desplaça a les unitats d'hospitalització i treballen allà. Vull dir que coses concretes. Ahir es comentava també que els programes de seguiment individualitzat amb adults són un èxit i ho sabem. Per què no podem plantejar programes d'aquest estil amb adolescents? Coses concretes que ens ajudin a anar vertebrant aquesta xarxa tan àmplia que tenim de salut mental, on hem de comptar amb tothom, amb els professors, amb els docents, amb els educadors. La funció d'acompanyament jo crec que l'hauria de fer tothom, el psiquiatre també, i l'hem d'incorporar en el nostre dia a dia, més enllà de que evidentment hem de tenir persones que puguin realitzar aquesta tasca d'una forma més propera, recuperar la figura de l'educador em sembla molt interessant, però aquesta idea de l'acompanyament crec que l'hauríem d'integrar tots els professionals en el nostre dia a dia, en la nostra tasca, i evidentment comptar amb la família com a element fonamental. Això jo crec que en l'informe queda clar i que és un dels elements cabdals també. Doncs no tenim temps per més. Agrair-vos Marta Poll, Carme Calafat, Carme Grifoll per acompanyar-nos, per la vostra visió, agrair-vos a tots vostès la vostra presència aquí, les vostres aportacions i convidar-vos a seguir, si voleu, un punt i seguit amb la conversa i el debat, perquè hi ha al pati de l'Ateneu, pels qui les obligacions professionals us ho permetin, hi ha un petit esmorzar posterior a aquesta xerrada on podem seguir conversant. Gràcies.